estem una altra vegada amb el tema de Croàcia, amb el tema d'Ucraïna, perdó, i tot això, no s'està parlant gaire, però sembla que està tornant a remoure el tema dels serbis, recordem, que van quedar dins de l'estat bosnià i que conformen una minoria, però que són una tercera part del país, està ocupada per serbis, més o menys. És correcte, això, Jordi? Correcte, sí. Es veu que han aprovat una llei que una mena d'independència judicial, és correcte, això? Una independència, perdona? Judicial, han creat el seu propi sistema judicial. Estructures d'estat, no? Sí, bueno, no ho sé, explica-s'ho tu, que ho veus des d'allà una mica millor. Què és el que està passant? No, a veure, sí que hi ha un projecte de secessió que fins fa poc estava allà, hi havia un run-run i és veritat que jo crec que d'alguna manera sí que es podria haver arribat a consumar, però jo crec que l'esclat aquest d'Ucrània ho ha canviat tot. Ho ha canviat tot i sobretot amb la postura de Sèrbia. Clar, a veure, la qüestió aquí és que els serbobosnis no es poden moure sense comptar amb el suport de Sèrbia, de Sèrbia com a estat. La República Srpska no pot independitzar-se sense comptar amb aquest suport. I crec que Sèrbia, d'alguna manera, havia alimentat el somni de la República Srpska de separar-se de Bòsnia, però, clar, l'esclat de la guerra d'Ucraïna, el reposicionament de totes les potències regionals ho ha canviat tot i ara mateix és molt, molt poc probable que Sèrbia recolzi una secessió d'aquesta magnitud a Bòsnia i, de fet, jo crec que els propis serbobosnians i el seu dirigent, Milorad Dodik, ja les últimes declaracions que estan fent ja estan com reculant una mica i jo crec que és un projecte que estarà sempre ahí, però que de moment queda aparcat. Jo crec que s'està, últimament, no sé per què, segurament hi ha interessos darrere, s'està tractant molt o s'està posant molt l'accent en el tema de la República Srpska i, en canvi, s'està allunyant el focus una mica de Kosovo i jo crec que és justament al revés. És a dir, la regió calenta ara mateix a l'ex-Iugoslàvia és Kosovo, no és República Srpska. És a dir, els que estan aprofitant la guerra d'Ucrània per una vegada més pressionar per la independència de Kosovo són els albano-kosovars i estan enviant, estan cridant a la gent de Kosovo, albano-kosovars, a mobilitzar-se per anar a Ucrània, etc. És a dir, que aquesta guerra està tornant a revifar una mica els nacionalismes regionals, a totes bandes, a Sèrbia també, a la República Srpska també, evidentment, amb un sentit prorus, però a Kosovo sobretot. A Kosovo hi està havent un moviment un altre cop molt fort i jo crec que aquesta zona serà en els següents mesos, en els següents anys, en aquesta reconfiguració d'estructures de poder o d'equilibris de poder dins de Balcans, jo crec que Kosovo serà la clau. És a dir, quin paper jugarà els Estats Units a Kosovo, quin paper jugarà Rússia quan surti de la guerra d'Ucraïna, depèn de la posició en la que surti, quin paper jugarà Rússia en Kosovo. I la República Srpska té una importància important dins del que representa Bòsnia i Hercegovina i les dificultats endèmiques de Bòsnia per constituir-se com un estat sòlid, però més enllà del que pugui resultar important dins de Bòsnia, per la regió jo crec que és més important el que passarà a Kosovo que no pas el que passarà a la República Srpska. Si tu em demanes si la República Srpska s'independitzarà de Bòsnia, és a dir, si Bòsnia es trencarà en un curt mitjà termini, jo et diria que no. Jo et diria que no és viable i que ara mateix Sèrbia, que és el principal factor d'estabilització de la regió, no es pot permetre el luxe de promocionar una independència que en aquest context d'incertesa total en el tauler internacional no se sap com podria arribar a acabar.
Molt interessant tot el que ens expliques. Clar, aquí l'únic que ens arriba és el bàsic. Sèrbia és l'històric aliat als Balcans dels russos. Els russos han muntat en còlera, ergo el segon pas és ajudar a Sèrbia. Això és el que ens arriba aquí. Clar, del context d'Ucraïna, no dius? Clar. Kosovo dius que seria a favor d'Ucraïna. Perdona? El moviment nacionalista a Kosovo seria a favor dels ucranians. Sí, clar. Sí, els albano-kosovars estan amb Ucraïna, clar. I Bòsnia també, Bòsnia-Hercegovina, la Federació de Bòsnia-Hercegovina també. I llavors hi tens el sector prorus, que és República Sèrbska i Sèrbia, i Croàcia està amb Ucraïna també, evidentment. És Occident, és el mateix plantejament que als anys 90, és com si haguéssim retrocedit als anys 90, és a dir, la lluita entre el món oriental, més enllà de... és a dir, l'espai rus i l'espai occidental. I tot el que és Croàcia, tots els estats que Occident va promocionar amb la ruptura de Iugoslàvia, és a dir, Croàcia, Bòsnia-Hercegovina, Kosovo, tots aquests estats ara mateix estan amb tot el conglomerat de la OTAN, de la Unió Europea, etc. I Sèrbia sí que és veritat que està intentant jugar una mica al contrapès perquè està en el procés aquest d'integració europea i bla, però diguéssim que la gran majoria dels serbis estan amb Rússia, evidentment, i no obliden el bombardeig de la OTAN i tot això. Llavors, el que dius tu, el discurs únic que està arribant és el mateix que el discurs únic dels anys 90, és a dir, tota la criminalització del personatge de Putin està relacionada amb la criminalització que es va fer del personatge de Milosevic i la glorificació del personatge de Zelensky és el mateix que es va fer amb Alija Izetbegovic, per exemple. És a dir, és la creació d'una realitat molt simple en què hi ha bons i dolents i tu t'has de posicionar i t'arriba un bombardeig d'informació orientada només cap a una sola direcció. Que és el que està passant ara, jo crec. Sí, bàsicament és el que està passant. La informació, saps que qui controla la informació és una forma gran de poder. De totes maneres, el context, precisament la guerra de Iugoslàvia el que ens va ensenyar és que, clar, és que jo crec que l'error és també anar-se'n a l'altre extrem, és a dir, posar-se de forma incondicional al costat de Putin. També hi va haver una certa esquerra que als anys 90 va agafar Milosevic com el gran referent de la nova esquerra i tal. Jo crec que això és un error també. I el que ens va ensenyar ja com a conclusió de tot, i per tancar una mica el tema, jo crec que el que ens va ensenyar la guerra de Iugoslàvia és que aquests fenòmens són molt complexos i s'han d'afrontar de forma complexa amb totes les contradiccions que moltes vegades se'ns presenten i més com a historiadors, com a investigadors. Perfecte, Jordi. Doncs, si et sembla, ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies per haver accedit a fer aquesta mini-entrevista. I no sé si volies afegir alguna cosa més. Aprofita. Doncs res, moltes gràcies a vosaltres. Jo encantat de col·laborar sempre amb el vostre espai. Saps que us admiro molt la tasca que feu. Espero seguir col·laborant amb vosaltres i doncs que seguim impulsant iniciatives i escrivint llibres i articles i això. I fem molta divulgació. Moltes gràcies a tots i a la gent que heu vist aquest vídeo, doncs us convido a veure el següent.